Benvinguts a un nou informatiu de Televisió Sabadell Vallès. Com sempre, arrenquem amb les notícies més destacades del dia. A partir d'avui entren en vigor les noves restriccions a Catalunya, pràcticament una pròrroga de les anteriors, a excepció de l'alleugeriment pel que fa a les activitats extraescolars dels més petits. L'Audiència Nacional ha fet arribar la resolució del raper sabadellenc de la sentència del seu cas, que finalment suspèn l'entrada a presó, al ser una pena inferior a 2 anys. Dues persones han robat diversos dispositius electrònics a la botiga Intecat després de trencar l'aparador. És el segon robatori en menys d'una setmana. I en esports, la Raona s'emporta el derbi sabadellenc de futbol sala davant l'Escorial i el Creu Alta d'Handbol guanya l'Or Gràcia en l'altre derbi de la ciutat. El Procicat ha anunciat que es prorroguen fins al 28 de febrer les restriccions actuals, però flexibilitza, això sí, les mesures en l'àmbit escolar i esportiu. Les activitats extraescolars i de lleure i l'esport escolar ja es podran dur a terme gràcies a la flexibilització que el Procicat ha permès per aquesta setmana. Aquestes activitats les poden reprendre els alumnes d'infantil i primària, però a més també es permeten els entrenaments amb més de 6 persones i les competicions d'esport federat. Les restriccions que afecten la majoria de la població continuaran vigents durant 7 dies més, fins al 28 de febrer, ja que l'evolució de la pandèmia ha deixat valors estancats, com per exemple la velocitat de contagi, i per tant no hi ha una millora que permeti flexibilitzar totalment les restriccions. Continua el confinament comarcal. Els horaris d'obertura de bars i restaurants són els mateixos i els comerços de més de 400 metres quadrats han de romandre tancats, així com els establiments comercials no essencials els caps de setmana. Els gimnasos només permeten un aforament del 30%. A Sabadell la pandèmia té una evolució amb tendència positiva. Encara que la velocitat de transmissió hagi augmentat, la resta d'indicadors han disminuït. El risc de rebrot es troba en 219 punts i la incidència és només de 260 casos per cada 100.000 habitants. El nou test ràpid de detecció d'anticossos ja ha arribat aquí, a Sabadell, més concretament al centre mèdic del grup Policlínic, amb l'objectiu d'agilitzar els processos i millorar l'evolució de la pandèmia. Una petita punxada a la punta del dit per extreure una mostra de sang és tot el que requereix la nova prova de detecció d'anticossos de la Covid-19. El resultat s'obté al cap de pocs minuts i no es necessita cita prèvia ni prescripció mèdica. El Centre Mèdic Policlínic Sabadell ja compta amb aquests tests per a totes les persones que requereixen fer-se'l, una prova més amable per col·lectius com infants, gent gran i persones sensibles a les agulles. El resultat d'aquest test ens indica si el nostre organisme ha generat anticossos de la Covid-19, tant si han passat la infecció amb símptomes o sense. Un procés que resulta més còmode, ja que l'únic procediment que hi havia per detectar si el nostre cos havia generat anticossos era a través d'una analítica de sang que donava resposta al cap de 24 o 48 hores. Aprofitem ara per repassar com evoluciona la Covid-19 aquí, a la nostra ciutat. La pressió assistencial es manté força alta i les UCI segueixen plenes. La nostra companya Laura Sánchez ens informa de les noves dades que ens arriben just avui des del Parc Taulí, arrossegant les xifres del cap de setmana. En quina situació ens trobem, Laura? Així és, Bernat, les dades continuen baixant en el Parc Taulí de Sabadell, igual que l'anterior setmana. A l'Hospital de Referència del Vallès Occidental hi ha 16 nous casos, 20 nous ingressos i, malauradament, 5 defuncions. Notem una petita davallada en el nombre de pacients, que ara en són 118. No obstant això, les UCIs es mantenen força plenes amb 35 pacients. Pel que fa a la campanya de vacunació, a la comarca del Vallès Occidental arribem gairebé al 4% de la població, un nombre que va augmentant a mesura que passen els dies. Respecte als centres escolars, aquí a Sabadell, dels 128 centres, ara mateix només hi ha 10 grups confinats, 4 menys que l'anterior setmana. Gràcies, Laura. Després de diverses jornades de mobilitzacions i de protestes per l'empresonament de Pablo Hasél, es fa oficial la condemna del raper sabadellenc Elgio, el qual queda lliure d'ingressar a presó per tenir una condemna inferior als 2 anys.
Àlex Nikolaev, més conegut amb el seu nom artístic Elgio, raper sabadellenc, ha rebut la notificació de la seva condemna de 6 mesos de presó. L'Audiència Nacional ha estat qui li ha fet arribar la resolució de la sentència després que el Tribunal Suprem la ratifiqués el mes de juny de l'any 2020. A la resolució s'acorda suspendre l'entrada de presó d'Elgio per ser una pena inferior a 2 anys. L'Audiència Nacional també li recorda que aquesta decisió serà vàlida sempre i quan no cometi cap altre fet delictiu als pròxims 2 anys. També es demana que mostri una actitud de penediment. El raper té com a objectiu aconseguir l'absolució total de la seva condemna. Els representants jurídics d'Elgio van registrar un recurs davant el Tribunal Constitucional i, en cas que no sigui acceptat, es portarà al Tribunal Europeu de Drets Humans. El raper sabadellenc va ser condemnat al setembre de 2018 a 6 mesos de presó, conjuntament amb altres membres del grup de rap La Insurgència, pel delicte d'enaltiment del terrorisme, ja que consideren que les seves lletres dedicades als Grapo i els seus integrants inciten al terrorisme. La notícia arriba just la setmana després d'ingrés a presó d'un altre raper, Pablo Hasél, un fet que ha desencadenat també protestes aquí a Sabadell. I un nou robatori a Sabadell, aquest cop a la botiga Intecat de la Rambla de Sabadell. En poc menys d'una setmana, aquest és el segon robatori en un comerç de la zona centre. Un nou robatori a la Rambla ha fet aparèixer aquest matí l'aparador de la botiga Intecat Store Trencat. Aquest matí ja han pogut reparar els desperfectes. L'acte delictiu s'ha produït la nit de diumenge a dilluns. Els lladres van trencar el vidre de seguretat de l'aparador amb una tapa del clavegueram per accedir a l'interior de la botiga i s'han endut diferents dispositius mòbils, d'entre d'altres. A hores d'ara, l'empresa està realitzant un inventari de les pèrdues que el robatori ha suposat per la botiga. Hem vingut aquí, han agafat empremtes de totes les taules, han agafat bastantes proves, aviam si poden localitzar-los o són gent que té antecedents, aviam què poden fer. Com que només ha sigut un vidre trencat, han vingut els operaris, l'han canviat de seguida i hem pogut tornar a la normalitat bastant aviat, per sort. No hem estat tancats, simplement s'ha obert a les 10, amb les precaucions del vidre trencat i hem operat normalment. També s'investiguen les imatges, gravades mitjançant les càmeres de seguretat. En poc menys d'una setmana, aquest és el segon robatori que es produeix a la zona centre. La matinada de dijous passat, 5 homes van encastar un cotxe contra la joieria Grau i van robar diferents articles valorats en milers d'euros. Tot i així, tot apunta que no es tractaria del mateix modus operandi que han utilitzat els lladres d'Intecat. Avui seré tot a terme una concentració organitzada per la coordinadora obrera sindical de Sabadell per donar suport a la treballadora de la Fundació Privada Atendis, que va ser acomiadada. Des de la coordinadora obrera sindical de Sabadell s'ha organitzat una concentració en reivindicació de l'acomiadament que es va produir d'una treballadora de la Fundació Privada Atendis. Segons la COS, és un acomiadament improcedent i cal denunciar-ho. La treballadora en qüestió portava més d'un any com a empleada a la llar residència Jacquard de Sabadell i mai havia rebut cap queixa ni cap toc d'atenció per incomplir la seva feina. Va dur a terme una reclamació de caràcter sindical per demanar a Atendis el compliment del Conveni Col·lectiu de Catalunya de residències de persones grans i amb atenció a persones amb discapacitat i centres de dia. Després de presentar aquesta reclamació, l'empresa va decidir acomiadar-la al·legant que la treballadora no complia amb els requisits per treballar-hi i que no desenvolupava correctament la seva feina. Des de la COS han emprès procediments legals i demanen que s'anul·li l'acomiadament. Tenen previst reunir-se aquesta setmana amb el comitè de la Fundació Privada Atendis. I denunciarem, doncs, evidentment, per tots els mitjans possibles, aquesta vulneració flagrant dels drets laborals dels treballadors de la Fundació Atendis, que a més creiem que és prou greu, tenint en compte que és una fundació, doncs, que ve encara en fora una forma de fer ètica, una economia social, i a l'hora de la veritat, doncs, vulnera els drets més bàsics dels seus treballadors. No desistiran i seguiran denunciant aquesta problemàtica que anomenen d'injustícia. Reivindiquen la poca ètica de la Fundació Privada Atendis, que segons la COS prioritza la seva imatge i l'economia per damunt dels drets laborals. L'entitat bancària BBVA realitza canvis al seu equip directiu, uns canvis que afectaran concretament a les poblacions de Manresa, Lleida, Barcelona i també Sabadell. El banc BBVA ha decidit remodelar el seu equip directiu a 4 poblacions catalanes, Barcelona, Manresa, Lleida i Sabadell. La notícia va ser anunciada i difosa per l'entitat bancària el passat divendres 19 de febrer en un comunicat oficial. S'incorporaran 4 nous directors a l'àrea de banca d'empreses i corporacions. Miguel Ángel Sánchez serà l'encarregat de gestionar la seu de Sabadell. Tal com ha comunicat l'entitat bancària, aquesta àrea disposa d'una xarxa de 14 centres especialitzats que ofereixen el seu servei a companyies que facturen grans quantitats.
BBVA també va anunciar fa poques setmanes que va tancar l'any 2020 amb un benefici d'un 63% inferior respecte a l'any anterior. Un exercici, però, que ha anat de menys a més, ja que l'últim trimestre de l'any passat l'entitat va aconseguir el seu millor resultat trimestral dels últims dos anys. La notícia arriba pocs mesos després que es posés punt final al procés de negociació per fusionar-se amb el Banc Sabadell. La Cambra de Comerç de Sabadell i la CENCAT han signat la renovació del conveni per l'assessorament dels emprenedors i empresaris que necessitin qualsevol tipus d'orientació. La Cambra de Comerç de Sabadell i l'Associació de Sèniors de Catalunya per l'Orientació del Talent Emprenedor signen un conveni pel foment de l'activitat empresarial i emprenedora. L'acord se centra en l'assessorament de l'emprenedoria, el desenvolupament i la consolidació de projectes empresarials. La signatura de renovació ha anat a càrrec del president de la Cambra, el senyor Ramon Alberic, i el senyor Francesc Torró, president de CENCAT, l'associació que agrupa tots els professionals de l'economia. L'entitat vol aportar la seva experiència en gestió empresarial en règim de voluntariat a emprenedors, autònoms i petites empreses. El conveni aproparà els professionals de l'associació amb les persones que tinguin com a objectiu crear o iniciar una empresa que necessiti orientació. A més, l'associació també s'ha compromès a organitzar conferències i sessions informatives del sector. Les dues entitats gestionaran de forma conjunta les accions i iniciatives durant l'any de vigència del conveni. I encara en clau local, bones notícies per l'Institut Ribot i Serra, que ha guanyat el primer premi d'Ètica i Ciència de la Fundació Víctor Grífols. La 8a edició dels Premis d'Ètica i Ciència de la Fundació Grífols deixen el seu primer premi a Sabadell. L'Institut Ribot i Serra ha rebut el premi més important d'aquests guardons. L'Institut Sabadellenc ha rebut 5.000 euros. La iniciativa guardonada ha sigut Diari d'un confinament, un projecte improvisat durant els primers dies de quarantena per conèixer com estaven vivint els estudiants una situació tan excepcional. Aquest projecte, que es diu Diari d'un confinament, va començar el març passat quan ens van enviar tots a casa. Aleshores, quan el departament ja va dir que havíem de fer unes classes telemàtiques, no?, o seguiment telemàtic durant el tercer trimestre, doncs l'Antonio i jo, que és el professor de filosofia, i jo que sóc de llengua castellana, vam pensar que no tenia molt de sentit continuar el curs de la manera com l'havien començat, de manera ordinària, presencial, no? Aleshores vam pensar que, bueno, la situació era prou delicada com per... bueno, i l'actualitat estava com absorbint-nos tant, que creíem que podia ser una bona oportunitat d'aprenentatge. Y este proyecto fue como una salida, porque no era como hacer deberes o un trabajo, sino como algo divertido. Un apartado del proyecto fue la creación de memes, que como que nos ayudó a ver la situación desde un punto de vista más con humor, y a través de esos memes que se van creando a lo largo del confinamiento, se van extendiendo por las redes sociales y pues... como de alguna manera nos ayudó a verlo más divertido, sí. Amb aquest diari, els estudiants van poder reflexionar sobre el bombardeig d'informació constant dels primers dies de les anomenades fake news, notícies falses, o del tractament bèl·lic que va rebre la informació de la pandèmia. Una activitat que era sobre, o sea, los periódicos falsos, y nos ayudó también a saber si un periódico decía la verdad o era falso. L'edició d'enguany ha rebut molts projectes centrats en la crisi sanitària que vivim. Molts centres educatius han aprofitat l'excepció del moment per fer reflexionar als seus alumnes sobre les moltes qüestions ètiques que sorgeixen amb la crisi de la Covid-19. Quan nosaltres vam pensar en els nostres alumnes, vam pensar en nois, adolescents, acostumats a fer molta vida de carrer, en situació podríem dir antagònica a la que és la seva vida habitual. Ens vam adonar que això era neguit per ells, era incertesa, però també era d'alguna manera una possibilitat de rentabilitzar coses que estan dins seu, que són valors que ni ells mateixos de vegades no se n'adona perquè en el dia a dia no fan la reflexió que els permeti d'alguna manera posar en actiu tot això que porten dins. I aquest projecte ha estat un element molt important per nosaltres per obligar, entre cometes, a fer que aquests alumnes diguin coses que no estan acostumats a dir. La Fundació Víctor Grífols ja fa anys que impulsa, a través dels Premis d'Ètica i Ciència, la reflexió crítica i científica als centres educatius per fomentar que els estudiants prenguin consciència i trenquin la rutina dels estudis, tot reflexionant sobre com fer d'aquest món una mica millor. I obrim ara plana esportiva. El Creu Alta d'en Vol ha guanyat el derbi sabadellenc davant l'Or Gràcia. L'equip del barri de Creu Alta aconsegueix així dos punts essencials per mantenir la categoria.
El Creu Alta d'Handbol ha aconseguit una victòria molt important de cara a la classificació. L'equip sabadellenc portava oferint bones sensacions les últimes jornades. Tot el contrari del seu rival, el també sabadellenc OAR Gràcia. Tot i estar millor posicionat a la classificació, portava unes males jornades acompanyades de lesions i derrotes. El conjunt arlequinat no va donar opció als graciencs, que des de l'inici ja es van veure per sota del marcador. El partit es va trencar molt aviat. Un 7-2 a favor del Creu Alta en els primers minuts de partit va ser un preludi del que seria la tònica del partit. Tots els intents de l'entrenador graciencs, Gerard Gomis, de revertir la situació no van ser suficients per evitar el domini de l'equip local, que va tancar la primera part amb una distància de 5 gols amb els visitants. Martí Palet i Isidre Campanyà van ser els jugadors més destacats de l'equip arlequinat. En la segona part, l'OAR Gràcia va intentar revertir la situació, però el Sabadell, més complet tant defensivament com ofensivament, no va cedir oportunitat alguna. No obstant això, l'equip graciencs es va arribar a posicionar només 3 gols per sota. Però uns últims minuts desinteressats amb un intercanvi constant de gols va acabar amb una contundent victòria de l'equip arlequinat per 32 gols a 26. Amb aquesta victòria, el Sabadell agafa una mica d'oxigen al posicionar-se 4 punts sobre el descens. L'OAR Gràcia, tot i la derrota, continua 7 punts per sobre de la línia vermella. Els dos equips sabadellencs jugaran la següent jornada contra equips en posició de descens, pel que disposaran d'una gran oportunitat per fiançar la seva continuïtat a la categoria. I en futbol sala, l'Amics Pou Nou Escorial cau davant el grup Zarraona per 3-7 en el derbi sabadellenc de futbol sala. L'Escorial encara no sabia el que era perdre aquesta temporada i la Raona arribava a l'enfrontament força necessitat de punts per tal d'enganxar-se a la zona alta de la classificació. El duel sabadellenc va començar sense un clar dominador del partit. Cap dels dos equips arriscava en atac i no va ser fins al minut 10 que Abel Ruiz aconseguia marcar el primer gol pels de Francisco José Barragán. A Raona buscava el gol però sense recompensa. Després de molt intentar-ho, quan faltaven 3 minuts pel final de la primera part, un gol en pròpia porta d'Aleix Martínez posava el 2-0 a favor dels locals i decantava la balança per l'Escorial. Els de Darío Martínez no van baixar els braços. Just a la següent jugada aconseguien retallar distàncies amb un gol de Jaume Figueres, que els permetia marxar al descans només amb un gol per a darrere. Canvi de guió a la segona part. Els arraonistes van sortir molt endollats i als 3 minuts Guillem Ramiro pujava l'empat al marcador. Un minut després, Jaume Figueres aconseguia marcar el 2-3 i posava el seu equip davant en el marcador per primera vegada en tot el partit. A partir d'aquí, domini absolut dels de Darío Martínez, que aprofitaven totes les arribades a la porteria de l'Escorial. A 10 minuts pel final, Pep Girvent, primer, i seguidament Alejandro Cala, posaven el 2-5 al marcador. Quan només faltaven 5 minuts de partit, Pol Hernández provocava un penal que li suposava la vermella directa. Raúl Martín no va fallar la pena màxima i els de Francisco José Barragán tornaven a endollar-se. Escorial va passar a jugar amb porter jugador, però la manca de porter sota els pals va permetre als arraonistes sentenciar el maig amb gols de Guillem Ramiro i Pep Girvent, que posaven el 3-7 definitiu al marcador. Tot i la derrota, l'Amics Pou Escorial segueix líder del grup 3 de la tercera divisió nacional. D'altra banda, la victòria permet als arraonistes escalar posicions i apropar-se a les posicions més capdavanteres. I un últim apunt pel que fa al futbol sala. En aquest cas, parlem de la segona divisió B, on l'Escola Pia va guanyar per 2-8 a la pista de l'Arenys de Munt i el Club Natació Sabadell segueix una jornada més liderant la classificació després d'imposar-se al filial de l'Indústries Santa Coloma. Avui, a l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès, entrevistem el doctor Joan Cadavall. Ell és psiquiatre amb un gran bagatge, ara mateix psiquiatre en l'àmbit privat, però després d'haver passat, doncs, com comentàvem, amb una gran experiència per diferents àmbits. Ha passat i ha treballat al Consorci Sanitari de Terrassa, també ha estat el cap del servei psiquiàtric de l'Ajuntament de Terrassa. D'altra banda, en aquest àmbit públic també va desenvolupar les funcions de doctor en psiquiatria a l'Hospital General de Catalunya i ara mateix està també desenvolupant una tasca imprescindible a l'Institut de Regulació Emocional. Doctor Cadavall, benvingut i gràcies per ser aquí avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Sí, avui aprofitarem doncs, la seva visita per tractar un dels temes, també aquesta pandèmia paral·lela que se'n diu, que també així l'anomena l'OMS, que és... Ostres, les afectacions, les patologies mentals, els trastorns psiquiàtrics que està generant aquesta situació de pandèmia, la Covid-19 que no només afecta com a virus, sinó també amb aquests efectes col·laterals, que en podríem dir. Podem, si em permet, farem una mica anar desgranant els blocs, els col·lectius que més afectats es veuen. Començarem pel personal sanitari, aquesta primera línia de foc que, doncs, que tant està patint, amb nivells d'estrès molt alts, moltes hores treballades i dedicades a poder fer front a la pandèmia.
Com creu que està afectant aquesta Covid-19 al personal sanitari? Creu que estan patint, com comentàvem, doncs, un estrès molt alt, les jornades laborals molt intenses? Com està afectant tot això? Està afectant des del punt de vista de l'assistència, ha canviat totalment. L'assistència ara és molt més telefònica, l'assistència normalment és més incompleta, perquè ara en aquests moments doncs, no tens capacitat de poder contactar amb la família, per poder veure com està el pacient. En fi, jo penso que gent que està hospitalitzada també molt malament per culpa de que teòricament doncs, tampoc poden veure ningú, l'aïllament per part de la família i per part del pacient, això també és un factor de risc, perquè el personal sanitari també és cada vegada més conscient de que ells no poden fer res més que acompanyar-los, però realment també estan molt estressats, la incertesa de quin tipus de tractaments és millors, en fi, jo penso que sí, que l'estrès és molt elevat per aquest tipus de personal, i una miqueta el cansament. La gent està ja molt cansada, molt feta pols, perquè diu, home, és que ara si hi ve una quarta onada, què farem amb aquesta gent d'intensius? O què farem amb tota aquesta gent que està desprogramant-se constantment? A veure com els visitarem, no? I llavors això és important, que la gent no està patint, està patint molt. Estem parlant d'aquesta dualitat, és a dir, d'una banda l'altíssima pressió assistencial a les unitats de cures intensives i semicrítics, i d'altra banda el que això comporta també com a efecte de retruc és desprogramar operacions que doncs, són també importants, però comparades amb la situació actual doncs, no es poden atendre, no? És a dir, tenim aquests dos fronts ara mateix. Jo crec que sí, que és això. És a dir, hi ha gent que en aquests moments diguem, estava pendent d'operació doncs, el mes de març d'aquest any passat i encara estan pendents d'operació. Altres persones que també havien de fer visites perquè tenen problemes de cor o de problemes de ronyó, problemes serios de tipus el que sigui, de càncer fins i tot, doncs han hagut de plaçar visites, han hagut de desprogramar moltes atencions d'aquest tipus i clar, la gent també ho està passant fatal. La veritat és que sí. Aquest és el sector, el col·lectiu de personal sanitari, però dins d'aquest àmbit sanitari també hem de centrar-nos, com ara comentàvem, amb la gent que ja patia patologies prèvies, vostè mateix ho deia, sobretot aquest problema, la falta de seguiment, no? La falta de poder avançar en els seus casos, entenc que és el problema principal ara mateix. Sí, això afecta tant els sanitaris, perquè també diuen, home, és que això també és important, també això és un factor de risc perquè ells també s'ho passen molt malament a l'hora de desprogramar, i també, doncs, evidentment, per la persona, pel client, per la pacient, que diu, home, jo tenia una visita programada pel mes de juliol i encara ara l'estic esperant, no? Per exemple, coses d'aquest tipus. Hi ha risc d'anar posposant i desprogramant en la qualitat del tractament que pot rebre el pacient? Jo crec que sí, que realment la gent que fa assistència primària doncs, ho fa telefònicament parlant i a vegades doncs, se't descuida. Tu tens una visita, per exemple, doncs, que deia jo, per temes de tensió arterial, i en comptes de visitar-te telefònicament cada mes, et visiten cada 3 mesos o cada 6 mesos. Clar, això, vulguis que no, és important, perquè el que és la docència, el que és la psicoeducació, tot això és important de fer-ho de cara a cara, bàsicament, i llavors això també afecta a tothom. Es perd el contacte, no? El visual, que entenc que els estímuls que rep el doctor, la persona que tracta, han de ser molt millors, molt més amplis, permet una millor anàlisi, no? De tot plegat. I tant. Quan veus la persona en directe, doncs saps absolutament què està patint o com ho estàs portant tu o com ho està portant ell. En canvi, quan estàs parlant per telèfon, bueno, doncs pot passar de tot. Pot passar que no se n'entén de la meitat de les coses que estiguin passant. I en l'àmbit psiquiàtric, la gent que ja patia patologies de trastorn mental, entenc que també els seus casos poden veure agreujats, no? La dificultat i la situació en la que estan fent front per aquest, pel que comentava, no? Perquè no se li pot donar el seguiment necessari o adequat en cada cas. Exacte. Pensa que, per exemple, la situació diguem, de depressió o d'ansietat, durant la vida, parlàvem de que les dones poden patir un 9-10% de persones, dones, perdó, que poden patir depressió, o que poden patir depressió homes doncs un 4-5%. Al llarg de la vida. I ara estem parlant que un 23%, en aquests moments, si féssim una enquesta a la població general, tenen símptomes de tipus depressiu o inclús de tipus ansiós. Clar, estem parlant que la prevalència ha augmentat moltíssim. Moltíssim. És un efecte directe de la pandèmia. Sí, de la pressió, és una situació pràcticament de com de preguerra, no? De dir, ostres, això... Per això diuen que també el 13% hi ha síndrome d'estrès posttraumàtic, que també hi ha, diguem, més hipocondria, que també hi ha més ludopaties, que també hi ha trastorns de conducta importants per trastorns de les emocions. També hi ha més patologia, per exemple, doncs, de ludopaties, però a la vegada també de substàncies com drogues, alcohol, etc. Tot això tot ha augmentat.
trastorns de l'alimentació també han augmentat, és a dir, han augmentat pràcticament totes les vessants que tractem els psiquiatres. Mm-hmm. Per tant, també veig, o puc deduir, un canvi de conducta, al final molt marcat pels confinaments, per no poder sortir de casa, i això t'obliga a canviar la manera en què desenvolupes el teu dia a dia i porta doncs, a consum de drogues, alcohol, mala alimentació. És aquest el canvi que s'està seguint ara mateix? Jo crec que sí. Jo crec que és un canvi diguem, que s'ha instaurat amb el tema del tancament, aquest del mes d'abril, mes de març, abril, maig, que jo penso que això s'ha anat com continuant, perquè clar, com que hi ha hagut confinaments parcials, però confinaments que pràcticament no es pogut sortir de casa, doncs això s'ha anat agreujant en molt temps. Sí, sí. Ara també ho comentava, aquest estrès posttraumàtic, aquestes situacions que en deriven de la pandèmia. Si em permet, comentarem una xifra que m'ha semblat, si més no, preocupant. És arran d'un estudi liderat per investigadors de l'Institut de l'Hospital del Mar, d'Investigacions Mèdiques, juntament amb investigadors del CIBER en Epidemiologia i Salut Pública i amb els companys també del mateix àmbit dels de salut mental. Alerten, un 3,5% del personal sanitari que ha estat treballant i que ha fet front a la pandèmia ha tingut pensaments suïcides aquí a Espanya. Entenc que és una dada força preocupant. I tant. Molt preocupant, perquè realment, si realment aquesta gent acaba suïcidant-se, imagina't quin problema tindrem, no? Vull dir, perquè estem parlant de que l'índex de suïcidi amb la gent jove ha augmentat moltíssim. Parlo de la gent, diguem, no de la gent del carrer, no els sanitaris, però clar, els sanitaris, que un 3,5% acabés, entre cometes, diguem, pensant que el suïcidi és la millor solució, malament anem, no? Malament. Això són xifres de la primera onada, que segurament va ser la més devastadora, perquè t'enganxa tot de nou la incertesa, no?, que comentàvem, que no saps quin és el problema, el per què, la causa, i simplement vas una mica remolc de la situació. També estaves més desprotegit, perquè tampoc sabies exactament quines eren les EPIs més adequades. Bé, llavors jo penso que això ha influït molt, diguem, perquè aquesta primera onada ha sigut la més salvatge, per dir-ho d'alguna manera, però el que també està clar és que s'ha anat cronificant amb el temps, i això, aquest estrès crònic, acaba, diguem, augmentant la patologia pel que fa als mateixos professionals, acaba augmentant la patologia pel que fa als pacients i pel que acaba fent, diguem, doncs, didàctic amb gent jove, amb gent petita, amb gent, diguem, doncs, adolescent, però a la vegada també amb gent de 8 anys, de 7 anys, que té, per exemple, doncs, l'autisme, el TEA, que estan acostumats a una manera de funcionar, que de cop i volta els canvis les normes, els canvis el sistema, doncs, pitjoren tots. Aquests casos són particularment concrets i complicats. Al llarg de la pandèmia, i sobretot amb el primer confinament que va ser total, es comentava, no?, la problemàtica de les famílies que tenien a càrrec doncs, persones, familiars, fills i filles amb autisme, amb aquests problemes de trastorn mental greu o moderats. Doncs, ostres, que un canvi en la conducta, en el dia a dia, suposava un trastorn molt fort per a aquesta gent, per a aquests pacients. A nivell conductual, sí, perquè la gent estava acostumada doncs, a sortir, a fer unes activitats i a l'altre els hi prohibeixen. Ells no tenen res i automàticament comencen a posar-se diferents, més violents, més agressius, més nerviosos, en fi, amb moltes patologies que poden en aquests moments, diguem, exacerbar el fet del confinament. Sí, sí. Han estat oblidats, creu, aquestes famílies? Fins al final jo crec que sí, perquè al final van dir que podien sortir una estona a pesar de que no fos l'horari, etcètera. Llavors, però va ser al final del confinament. Vull dir que van estar 2 mesos, que la gent podia anar protestant, però no hi havia manera de fer-li cas, saps? Sí. Això sí que va passar. Sempre s'ha d'estar molt pendent. Per anar acabant, m'agradaria també preguntar-li sobre un altre sector també que s'ha vist molt afectat, que és el de la gent jove, els adolescents, que han perdut doncs, aquesta part de conducta social, de poder desenvolupar a nivell personal les capacitats doncs, de relacionar-se, que tot això se l'ha vist cohibit i també doncs, estan patint de manera forçosa un canvi de la seva conducta habitual. Com pot afectar això a llarg termini? Amb trastorns adaptatius, amb trastorns de la conducta, amb més violència, amb més sensació d'abandó, amb més sensació de que els dols que tenen, perquè hi ha hagut gent que s'ha mort de la família, doncs han de ser uns dols que moltes vegades es compliquen. En fi, són patologies, diguem, que poden aparèixer en el camp, diguem, del que és la gent jove, també augment dels índexs de suïcidi, augment, diguem, de ludopaties, augment de que la gent, quan està confinada, aquest trastorn d'alimentació, vull dir, amb tot això que hem estat parlant, també els hi passa molt amb la gent jove. La gent jove, doncs, a la que l'aspecte social, que és tan bàsic, el tens, diguem-ne, tallat, automàticament han de sortir per algun lloc aquestes situacions. Busquen una via d'escapament que sol ser doncs, una situació doncs, força complicada de gestionar. A nivell conductual difícil de gestionar. Vull dir que sí, realment és complicat. És tant amb els sanitaris com amb els pacients psiquiàtrics, amb els pacients, diguem, físics,
com molts pacients, diguem, que poden tenir patologia només orgànica, estan en aquests moments patint moltíssim tots plegats. És una pandèmia dura i que continuarà sent dura, perquè sembla que pel fet que les vacunes van molt lentes, les vacunes encara no han fet tot el que havien de fer, diguem, per demostrar que el 100% doncs, es poden posar bé la gent, llavors doncs, jo penso que això serà dur. S'haurà de fer encara, hi ha força camí per recórrer, apel·lem sempre a la consciència i a l'esforç que tothom està fent i que segur doncs, que aconseguirem en un temps poder sortir-ne tot plegat. Avui ens han visitat aquí a l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès el doctor Joan Cadevall, ell és psiquiatre després d'un gran bagatge en l'àmbit doncs, públic, ara en l'àmbit més privat, però ens ha ajudat a poder analitzar quina és l'afectació, quina és la conseqüència d'aquesta pandèmia de la Covid-19, també pel que fa al trastorn i a les patologies mentals, un món, un sector que de vegades està oblidat, però que és molt present i que pateix molta part de la població. Doctor Cadevall, moltes gràcies i que vagi tot molt bé. Moltes gràcies a vosaltres, molt, molt amables. Nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem demà amb més notícies, com sempre, a la mateixa hora. Ens actualitzem també al portal web tv-sabadell-vallès.cat i a les nostres xarxes socials. Gràcies per acompanyar-nos i per la seva confiança.